Hola, sóc Bernat Bailina. Us explicaré les novetats que tenim aquest any, tant a Espot com a Portainer. En primer lloc, dir-vos que aquest any tenim una tardor com les d'abans. Això promet, eh? Tenim unes nevades que ja ens agradaria tenir aquestes condicions cada any. Fixeu-vos-hi que darrere meu ja tenim les estacions bastant innivades i només cal que tinguem una mica de fred per començar a produir neu i garantir un inici de temporada, que us recordo que serà a partir del 27 de novembre. Comencem amb les novetats. Les novetats aquest any tenim nous punts de venda, màquines check-in, expenedores de forfets, que agilitzaran el procés de compra, descongestionarem el sistema de taquilles i podeu adquirir els vostres forfets qualsevol producte a través de la web o de l'APP. Ho podem validar a través del mòbil anant a aquests punts de venda que els tenim a les taquilles de totes les estacions, és a dir, a Rialp, a la cota 1.600 de Portainer, a la cota 2.000 i, en el cas d'Espot, a les taquilles centrals de la cota 1.500. Simplement anant a la web o a través de l'APP podeu adquirir el producte, i aquest any tenim una novetat important que són els forfets Piri 365, que és un forfet que val 1 euro el suport i que podeu carregar tots els productes que vulgueu. A partir d'aquí podeu carregar forfets de temporada, forfets de dia, forfets de cap de setmana amb un mateix suport. La primera vegada que l'adquiriu haureu de passar per taquilles i després ja ho podreu validar totes les compres que feu a través dels sistemes aquests de check-in. Una altra de les novetats que tenim tant a Espot com a Portainer són les noves webcam panoràmiques de 360 graus. En el cas de Portainer està situada a la cota 2.100 i en el cas d'Espot a la cota 2.000. Són càmeres panoràmiques que van fent cada 10 minuts una toma i que podem ampliar i parar la imatge o enfocar-la cap on vulguem. Una eina molt útil abans de sortir i pujar a les estacions per veure les condicions que tenim a les estacions. Una altra de les novetats importants, en aquest cas Espot, és l'adquisició d'una màquina trepitja neu nova. És una màquina Lainer per condicionar millor les pistes encara, si cap. I una altra de les coses que també cal destacar, en el cas de Portainer, és l'adequació per les feines de condicionament i ampliació del pàrquing, que el que s'ha fet és esbrossar el bosc, licitar-ho i començar les obres aquesta pròxima primavera. Per tant, ampliem la capacitat de l'espai d'aparcament a la cota 2.000 de Portainer, una obra molt desitjada i que ajudarà doncs, a la mobilitat i a l'accés a la cota 2.000 de l'estació. En quant als forfets de temporada, cal recordar que fins al dia 4 de desembre els teniu a un preu de promoció i aquest any tenim una sèrie d'avantatges que destacaré les principals. Tenim una invitació a qualsevol de les estacions de turisme i muntanya i a partir de la segona vegada que anem, un cop utilitzats aquestes invitacions, tindreu sempre el 50% de descompte en el forfet de dia. Recordeu que aquest any entre i donem la benvinguda als companys de Boitaüi com a grup Ferrocarrils. Per tant, avantatges que podeu utilitzar també com un cop acabi la neu, cremallera, de Montserrat, de Vall de Núria i una sèrie d'avantatges que trobareu a la web de turismefgc.cat. I per a aquells que vulgueu gaudir dels descomptes familiars, simplement heu d'anar a la pàgina web, carregar la quantitat d'adults, la quantitat d'infants, posar-ho a la cistella i automàticament s'aplicarà el descompte corresponent per les unitats familiars. Un cop tingueu aquest producte, quan aneu a taquilles podeu bescanviar-ho tot presentant el llibre de família. Així de senzill. En quant a novetats, també cal destacar la instal·lació d'unes càmeres panoràmiques o uns punts photo points, els punts emblemàtics de l'estació, per fer-nos una foto. Mitjançant el mateix forfet ens validarà i llegirà el codi de barres i a partir d'aquí tindrem un espai web on sortirà la nostra foto. Per tant, us animo a participar amb aquests fotopoints que instal·lem aquest any com a novetat també, tant a Espot com a Portainer. Aquest any, a més, per un sol euro tindrem el suport del forfet recarregable, que hi podem tant posar forfets de dia, forfet de temporada, i quan acabi la temporada també hi podem carregar viatges amb cremallera a Montserrat o a Vall de Núria. Tots els productes que estiguin a la venda els podrem anar recarregant durant tot l'any amb un suport i per tant sols un euro el dia que vinguis a l'estació el podràs adquirir directament a taquilles. Referent al tema de les contraprestacions dels usuaris del forfet de temporada respecte al Covid-19, penseu que teniu totes les condicions de la política de forfets a la pàgina de turismefgc/mesures Covid-19,
on està explicat i detallat totes les contraprestacions en cas de confinament o en cas de no utilització de lo que es considera amortitzat el forfet de temporada i les compensacions que hi han previstes en aquest cas. Ho podeu consultar a la web i sortireu de dubtes. Bé, i amb aquestes condicions de tardor com les d'abans, amb aquesta nevada que tenim, us esperem a tots a partir del dia 27 de novembre, tant a Espot com a Portainer.